I avui de matí s'ha disputat la 22a ja edició de la mitja marató Illa de Menorca, que inclou altres dos recorreguts alternatius. Els guanyadors sobre la distància reina, els 21 quilòmetres, han estat Sergi Roure i Maria Pellicer. L'atleta de l'Aior ha estrenat el seu palmarès a la prova amb un temps d'1 hora, 12 minuts i 54 segons. Per la seva part, la corredora de Ferreries ha sumat la seva 7a victòria amb una marca d'1 hora, 23 minuts i 23 segons. La prova ha reunit, entre totes les distàncies, prop de 600 participants. És veritat que molt content, hem sortit amb el grupet tots junts i a poc a poc s'ha anat apretant. És un poc complicat el circuit perquè passa per dins Ciutadella, molt polit, però bueno, són corredons doncs, un poc lentos. A partir del quilòmetre 12 doncs, he pogut apretar un poc, he tingut sort com he anat i finalment he fet la victòria, hora 12:50 crec que he fet. I bueno, molt content, superbon dia per córrer, bona organització, així que molt content, la veritat. Al principi hem anat tots junts, hem sortit i en el quilòmetre 2 o 3 m'han anat ja en Àlex i en Moreno i en els 10 pues, he apretat un poquet i m'han anat jo. Però sí, la veritat que ho han posat difícil. Sí, sí. Aquesta setmana estic entrenant normal, no he descansat ni res i venia aquí pues, a com un entreno més i bueno, tenia les dubtes si veniria bé o no, finalment no tan bé, no he notat molt cansat. Però bueno, no s'es dia avui d'apretar més. Sí que a València aniré a fer 10 quilòmetres i aniré a ser mitja marató també de Barcelona, que són els pròxims així objectius. I d'aquí un meset, ser gent buent, a Barcelona també. Oh, s'ha notat un poc, intentant que faig cada vegada, a cada avituallament, encara que sigui un glopet. Jo estic molt acostumat a veure, perquè mai veig entrenant, però o feia un glopet o me tirava damunt. Havies de veure. Havia de veure. Anava controlant sempre, però s'ha sortit tranquil, perquè dic, es pot fer llarg. Però ja vaig fer una carrera ja un camet d'Espanya de mitja marató, que feia una colorada. I vaig acabar retirant, així que bueno, ja vaig aprendre ja, acaba el golpet i tranquil. La veritat és que estic molt contenta, venia a fer, si no m'apretava molt, no anar massa fort, però m'ha sortit molt millor del que m'esperava, he fet 1 hora 23, que la meva idea era fer 1 hora 27-28, vamos, fantàstic. Tenim anant gent, la gent que tenim moltíssim, tant corredors, jo m'anava creuant amb els corredors i m'anava animant, i és un subidó, la veritat és que s'agraeixen molt els ànims. Havent el campionat d'Espanya de 5 km ruta veterano, que vaig guanyar, i bueno, venia amb intenció de no castigar massa perquè vam bastant cansada, però bueno, m'ha sortit molt millor del que m'esperava. Es nota, però bueno, jo no són massa calorosos, vull dir, jo que té, m'encanta. La veritat m'estima més que faci calor que fred.